Girbau, som una empresa del sector de béns d'equip per a les bugaderies industrials i bugaderies comercials. És una empresa que factura uns 180 milions d'euros a nivell consolidat, amb una fabricació molt concentrada a Vic, però que també tenim plantes a Xina i a França. Però el nostre desplegament internacional, sobretot, és un desplegament comercial, perquè tenim aquesta vocació d'apropar-nos al client final. Hem fet una aposta clara per a la innovació. Hem definit tres eixos estratègics de la innovació. El que anomenem la transformació digital, perquè és obvi, és una eina que tots la percebem contínuament, és una eina molt potent. Per una altra banda, la sostenibilitat. I el tercer eix és el benestar de les persones. En aquests moments tenim un equip d'unes 70 persones dedicades exclusivament a l'R+D, al desenvolupament de producte i tecnologia, aproximadament amb un 4% de la nostra facturació dedicada a l'R+D. En realitat és superior a això, perquè ens agrada dir que el desenvolupament de producte és molt transversal i, per tant, no només hi participa l'R+D, sinó que hi participa tota l'empresa. Bàsicament, ho fem de tres formes. Una, la tradicional, la de tota la vida, a través del nostre departament d'R+D, potenciant-lo cada vegada més i continua sent la gran inversió. En fem una altra, que és a través de la plataforma del Girbau Lab, de recent creació. Una plataforma d'innovació oberta, enfocada sobretot a nous models de negoci. Els nous models de negoci poden ser nous serveis, noves solucions, nous productes, noves idees a incorporar en el nostre portafoli de negoci. Entremig d'aquests dos, de la plataforma del Girbau Lab i l'R+D, hi ha el que seria la innovació tecnològica de més risc, el que seria la recerca. Potser no recerca, a vegades no es tracta d'inventar-nos tecnologies, es tracta de ser els primers a aplicar tecnologies ja existents en el nostre sector. Són projectes de risc, són projectes que requereixen d'una amplitud de disciplines, de coneixement tecnològic profund, de moltes disciplines que nosaltres internament no podem tenir i que requereixen, al final, de projectes molt col·laboratius amb diferents agents. A Eurecat ja fa molts anys que hi treballem. Sempre hem anat fent consultes. Darrerament hem fet un pas més, perquè amb aquest enfoc de desenvolupament tecnològic de més risc hem començat a obrir algun projecte molt interessant, concretament en l'entorn de les aigües, en l'entorn d'aconseguir que els nostres productes consumeixin menys aigua, que el rentat de roba consumeixi menys aigua a partir de recuperacions, recirculacions, etc. I estem desenvolupant un projecte. Ens va molt bé tenir el partner tecnològic Eurecat com un agent sense ànim de lucre, que no té cap interès particular en vendre o comprar res. Per tant, ens dona una visió objectiva. El que és important, el que realment aporta valor, és la relació entre les persones. En aquest cas, estem funcionant molt bé, perquè a l'altre cantó ens hem trobat un agent que han empatitzat molt amb els objectius de la nostra empresa, que entenen molt bé què cerquem, que entenen molt bé quin és el valor final que volem extreure. Per tant, hem de fer coses molt pragmàtiques que de seguida les puguem portar al mercat i les puguem començar a escampar per tot el món.